ciutadans de la comarca participen a la manifestació pels carrers de Barcelona per demanar a les autoritats espanyoles i europees l'acollida dels refugiats que fugen dels conflictes bèl·lics als seus països. La mobilització aplega 500.000 de persones, segons els organitzadors, i 160.000 segons la Guàrdia Urbana de Barcelona. En esport, segona victòria del Terrassa Futbol Club fora de casa aquesta temporada. Ha estat aquest diumenge per 0-1 al camp de la Jonquera, un triomf que manté viu a l'equip agarenc en la lluita per entrar als llocs de play-off, ara a 3 punts. Un gol olímpic de Raúl Torres, ara el podem veure en el minut 47, va ser suficient per sumar els 3 punts. Diumenge, els agarencs reben el segon de la classificació, el Peralada. Cavalls i carruatges han estat els protagonistes aquest diumenge als carrers de Terrassa pels Tres Tombs. Més de 200 cavalls amb els seus genets i una cinquantena de carruatges han participat en els Tres Tombs d'aquest any. L'entitat Amics de Sant Antoni de Terrassa, Sant Antoni Abat de Terrassa, ha organitzat un any més la desfilada. Què tal? Bona tarda, benvinguts. Han estat centenars de terrassencs els que van participar aquest dissabte en la manifestació de Barcelona en suport als refugiats. La marxa va ser convocada per la plataforma Casa Nostra, Casa Vostra, sota el lema Volem Acollir. L'alcalde de Terrassa va ser-hi present en la mobilització on va mostrar la seva clara defensa a la dignitat i als drets humans. Centenars de ciutadans terrassencs van participar aquest dissabte a la manifestació pels carrers de Barcelona per demanar a les autoritats espanyoles i europees l'acollida dels refugiats que fugen dels conflictes bèl·lics als seus països. La mobilització va aplegar 500.000 de persones, segons els organitzadors, i 160.000 segons la Guàrdia Urbana de Barcelona. L'alcalde de Terrassa, Jordi Ballart, acompanyat de la regidora de Solidaritat i Cooperació Internacional, Maruja Rambla, va participar en la manifestació. L'alcalde va mostrar la seva clara defensa a la dignitat i als drets humans i va declarar que no ens podem quedar quiets davant la passivitat d'Europa, que gira l'esquena a la tragèdia que es viu cada dia a les aigües del Mediterrani, amb més de 5.000 persones mortes fugint de la guerra. La marxa va ser convocada per la plataforma Casa Nostra, Casa Vostra, sota el lema Volem Acollir. Els coordinadors de la campanya Casa Nostra, Casa Vostra, Rubén Wagensberg i Lara Costafreda, van destacar que la mobilització va ser la més gran d'Europa en suport dels refugiats i van reclamar un gran pacte social a Catalunya per anar a reclamar a Madrid i a Brussel·les que s'obrin les fronteres als demandats d'asil. Home, la ciutadania no ha fallat, i ara això ja és evident. Ara falta anar cap a les institucions i que siguin elles les que responguin. Però la ciutadania, si ho fan, la tenen al costat. La capçalera de la manifestació, subscrita per la majoria de partits polítics, sindicats i nombroses entitats socials catalanes, portava pancartes amb les proclames Catalunya, terra d'acollida i prou excuses, acollim ara, mentre una altra, situada al final, indicava no més morts, obrim fronteres. Entitats i autoritats de Sant Cugat també van participar a la marxa organitzada per Casa Nostra, Casa Vostra. Una comitiva de santcugatencs es va reunir a l'estació de ferrocarrils de la Generalitat per desplaçar-se fins a la marxa i posar de manifest que la ciutat està llesta per rebre refugiats. Sant Cugat s'ha volcat en la manifestació en favor de l'acolliment de persones refugiades i migrants, organitzada aquest dissabte a la tarda a Barcelona per Casa Nostra, Casa Vostra. Una hora abans, desenes de santcugatencs s'han reunit a la plaça Lluís Millet, convocats per l'Ajuntament i altres entitats, per llegir un manifest de suport i agafar el tren conjuntament fins a la plaça Urquinaona, on s'ha iniciat la marxa. Amb aquesta manifestació per nosaltres és transmetre la idea que volem ser un país acollidor i volem ser una societat acollidora. I hem de fer veure als nostres governants que hi ha una majoria, una bona part de la població que està per acollir aquestes persones que necessiten, que tenen unes necessitats. Des de l'Ajuntament s'ha destacat que la ciutat actualment ja disposa de tots els recursos necessaris per acollir persones refugiades, però que cal que la Unió Europea i l'Estat reaccionin per tal de posar el procés en marxa. Ens hem reunit uns quants per baixar la manifestació de Casa Vostra és Casa Nostra, per demostrar una vegada més que Sant Cugat és una ciutat saludable, que volem acollir refugiats, que ho tenim tot preparat i ara que falta que vinguin. I per tant és un cridament a tothom i esperant que a Barcelona hi hagi molta gent també.
La majoria de santcugatencs que s'han reunit a la plaça Lluís Millet per assistir a la manifestació han coincidit en la necessitat de demostrar la voluntat acollidora de la ciutat per tal de posar fi a aquesta crisi humanitària i exigir un canvi de polítiques a nivell europeu. No deixem Sant Cugat perquè la Universitat Internacional de la Pau ha portat aquest cap de setmana a la Casa de Cultura una nova edició del seminari Pensament en la Pau, que enguany s'ha centrat en la utilitat de l'humor per combatre la violència. En Tortell Poltrona, Coldo Bio i José María Perceval han estat alguns dels ponents d'aquestes jornades. El pallasso Tortell Poltrona ha posat en valor l'humor com a eina perquè les persones, malgrat les diferències, se sentin al mateix nivell i puguin enfilar el camí cap a la pau. Ho ha dit aquest divendres a la xerrada inaugural del seminari de la Unipau, Pensament per la Pau, l'humor i la violència, on ha explicat la tasca de l'ONG Pallassos Sense Fronteres, fundada per ell fa gairebé un quart de segle als països en conflicte. Bueno, quan som capaços de tindre humor junts, generem un tipus de comunicació que ens permet veure'ns units i junts amb la nostra diferència. L'humor és l'única possibilitat que tenim els seres humans per tirar endavant. Fent pedagogia, que és una cosa que es farà, veient de quina manera l'humor és vàlid en moments de molta dificultat, de quina manera veient les coses a distància si guanya molt, de quina manera l'humor ha ajudat molt en aquelles persones que són víctimes de la guerra. El seminari continua aquest cap de setmana amb les xerrades de l'educador social i pallasso Coldo Bio, el cofundador de la consultora Humor Positivo, Jesús Damián Fernández, i el professor de la UAB, José María Perceval. Canviem de tema. Les AMPA del Vallès Occidental han debatut sobre les prioritats de l'escola pública. Són les associacions de mares i pares de les escoles públiques de la comarca que per primera vegada tindran una territorial de la FAPAC. Demanen que no s'eliminin línies a P3 i que es redueixin les ràtios. Les associacions de mares i pares de les escoles públiques del Vallès Occidental s'han trobat aquest dissabte a Sabadell. Han constituït una assemblea territorial de la FAPAC, la Federació d'Associacions de Mares i Pares d'Alumnes de Catalunya, i han discutit sobre les qüestions prioritàries a tractar en el marc de l'escola pública. Un dels temes abordats per les AMPA ha estat la ràtio d'alumnes a infantil i primària. Defensen que el nombre de nens i nenes per grup classe no hauria de superar la vintena i demanen que no se suprimeixin en cap cas les línies de P3. No pueden cerrar línea de P3 cuando hay masificación en otros puntos. De 20 niños, por ejemplo, sería un ratio, que es lo que estamos pidiendo ahora mismo, un ratio de 20 niños y diversificar. En vez de tener una línea con 30 niños, pues dividirla y tener dos líneas para poder trabajar más, digamos, lo que es la educación individualizada, un poco más. Les beques menjador han estat un altre tema tractat en la trobada. Des de la FAPAC es defensa que l'accés gratuït al menjador escolar sigui un dret universal. El problema que tenim ara és que la inversió que es fa, estem parlant que es fa d'un 2,4,5 del PIB. I hauríem d'arribar a un 6. Imagina tot el que podríem fer. I que la part del menjador, encara que no sigui una part lectiva per si, sí ha de ser educativa. Perquè ha de ser educativa. Per tant, pensem-ho, això no vol dir que les famílies que es vulguin portar el seu fill que tinguin l'oportunitat de fer-ho, no més faltaria, no? Però crec que seria molt important. Les AMPA valoren positivament l'anunci de la contractació de 3.500 docents nous de cara al curs vinent, però temen que aquest no sigui un nombre suficient. És un e-mail, ja t'ha arribat l'e-mail. Perfecte. El nou partit dels Comuns ha debatut a Terrassa les bases polítiques de la nova formació. Un País en Comú segueix articulant-se en debats arreu del territori. Un taller organitzat al casal Barri de Sant Pere ha estat un dels més de 70 debats programats abans del gran acte de presentació del partit el mes d'abril. La nova força política dels Comuns, la ja batejada Un País en Comú, continua articulant-se pel territori. Aquest cop ha fet parada a Terrassa amb l'objectiu de fer un taller participatiu per debatre i recollir aportacions pel text base de la nova formació. Un País en Comú neix des de la voluntat de començar pels continguts i per les idees, i d'aquí que existeixin aquestes ponències zero, i neix amb una altra premissa, que és construir-ho de baix a dalt. Per tant, el conjunt de tallers, que si no m'equivoco són al voltant de 70 o més de 70 en tot el territori català,
tenen aquest objectiu fonamental de construir-ho de baix a dalt. Els que estem participant en aquest procés de construcció som els mateixos que hem estat en Comú Podem, però també hi està convidada tota la ciutadania que no està organitzada ni forma part de cap organització. De fet, aquesta és la idea també d'aquests processos participatius, d'aquesta fase de construcció des de les idees i des dels plantejaments, perquè puguem desbordar i arribar a tothom. El grup impulsor del nou partit preveu un gran acte de presentació de cara al mes d'abril. L'Eix Nacional també hi serà present amb la idea que a Catalunya se celebri un referèndum efectiu. Estem defensant un punt de sortida, que és la parlar de República Catalana i la parlar d'un reconeixement de la identitat de Catalunya. Ja parlarem de quin marc jurídic ha de tenir aquesta identitat catalana, però sobretot una cosa que sí que ha de quedar clara és que aquest nou espai reconeix plenament la identitat nacional catalana. Avui és molt difícil que diguem, en un espai que té tanta pluralitat al voltant del tema nacional puguem concretar massa més. Vull dir, en canvi, la idea de que Catalunya és una nació que té de decidir què ho ha de fer en un procés constituent a través també d'un referèndum que sigui efectiu i amb garanties i que convoqui a tota Catalunya, a totes les posicions de Catalunya, això és els mínims per d'on partim. Durant aquest dissabte el debat s'ha centrat en com s'articula aquesta formació al nivell més local. El Casal Cívic del Segle XX acollia també aquest passat divendres l'onzena audiència ciutadana de Terrassa en Comú per establir canals de comunicació directes amb la ciutadania. Responsables de la formació política han volgut compartir amb els veïns del barri del Segle XX algunes de les propostes que estan treballant des de l'oposició a l'Ajuntament de Terrassa i poder escoltar les propostes de la ciutadania. Amb aquestes audiències, TEC pretén continuar estant al servei de la gent amb l'establiment d'espais oberts i de trobada per conèixer de primera mà les necessitats i treballar conjuntament per a la millora de la ciutat. Al llarg d'aquests mesos, Terrassa en Comú ha realitzat 10 audiències ciutadanes, on la ciutadania va ser la protagonista al poder expressar les seves opinions i necessitats. I encara en pàgina política, Noves Generacions del PP ha convidat el diputat Antonio Gallego per debatre qüestions d'actualitat. Ha estat en una tertúlia celebrada divendres a la tarda on el diputat del Partit Popular ha parlat, d'entre altres coses, d'independència, de sanitat i d'atur. Les Noves Generacions del Partit Popular convida el diputat Antonio Gallego per tractar en una tertúlia diversos temes d'actualitat. Sobre el procés d'independència a Catalunya, però també sobre sanitat i ensenyament, han estat alguns dels temes tractats en un bar de la Rasa amb el to cordial i desenfadat d'un divendres a la tarda. Tenim aquest acte amb les Noves Generacions de la comarca del Vallès Occidental. El formato és, ells pregunten el que volen, jo responc el que puc, i jo crec que parlarem pues, sobre qüestions vinculades als temes que preocupen els ciutadans. Independència? Sí. Sanitat? També. Atur? També. Parlarem d'altres coses que no sigui la independència. Nosaltres no som el president de la Generalitat que únicament parla d'independència. Aquesta és la segona vegada que Gallego participa en un debat organitzat pels joves del PP a Terrassa. A l'acte també hi han assistit representants de les joventuts comarcals com el conseller Alejandro Domènech i Manu Reyes de la Comissió Intermunicipal, així com el portaveu municipal terrassenc Àlex Rodríguez i el president del partit local Gabriel Turmo. Antonio Gallego és un gran comunicador que aborda amb claredat qualsevol dels temes d'actualitat que afectin el seu partit. Del PP català, Gallego ha dit que necessita millorar la seva imatge amb una comunicació més clara i pròxima al ciutadà i ha destacat el paper de les Noves Generacions per detectar els principals corrents juvenils. Després de l'ensopegada de la setmana passada a l'Olímpic, el Terrassa torna a recuperar posicions a la classificació amb la victòria aquest diumenge al camp de la Jonquera. Victòria mínima 0-1 amb un gol olímpic, ara podran veure d'aquí uns moments, de Raúl Torres a la sortida d'un córner. El Terrassa és ara a 3 punts del play-off.
Segona victòria del Terrassa fora de casa aquesta temporada. Ha estat aquest diumenge per 0-1 a l'inexpugnable camp de la Unió Esportiva La Jonquera. Un triomf que manté vius els d'Agustín Vaques en la lluita per entrar als llocs de play-off, ara a 3 punts. Els agarencs s'han refet molt bé de la derrota contra el Sabadell B de fa una setmana i han dominat el partit, tot i que no han sabut materialitzar en gol les poques ocasions que hi ha hagut en el primer temps. Els dos equips s'han defensat bé i amb el marcador inicial s'ha arribat al descans. Raúl Torres, però, s'ha encarregat de donar els 3 punts al Terrassa només començar la segona meitat, quan ha fet un gol olímpic traient un córner que s'ha colat per tot l'escaire de la porteria defensada per Toni Montero. A partir de llavors, la Jonquera s'ha bolcat a l'atac, però el Terrassa no ha perdut la concentració en defensa i Ortega ha fet intervencions de mèrit, aturant un perillós contracop local que ha acabat amb el porter agarenc a terra amb una forta topada. Viniendo de una derrota bastante dolorosa de la semana pasada, hoy era imprescindible el ganar para seguir enganchados en esas posiciones de arriba y sobre todo para, bueno, para que la gente, tanto los de fuera como los de dentro, que los de dentro yo creo que están seguros de ellos, pero bueno, para los de fuera que sigan creyendo en este equipo que va a luchar como hoy para intentar estar en la classificació que tenim a final de temporada. El Terrassa, 5è, amb 41 punts, rep diumenge el segon, al Peralada, a l'Olímpic. La competició de la divisió d'honor d'hoquei sobre herba es reprenia aquest cap de setmana i ho feia amb un derbi entre Club Deportiu Terrassa i Egara, que acabava amb victòria pels del Pla del Bonaire. Per la seva banda, l'Atlètic empatava a un gol amb el Júnior. Aquest diumenge s'ha reprès la divisió d'honor masculina d'hoquei amb la celebració de la primera jornada de la segona volta. En un dels partits més atractius, el Club Egara s'ha imposat en el derbi local contra el Club Deportiu Terrassa per 1-4. Precisament, els de Juan Mamás s'han avançat quan l'argentí Franco Ramponi, un dels dos fitxatges que ha fet el Terrassa en aquest mercat d'hivern, ha finalitzat un ràpid contracop. Els de Sisu Ventalló, però, han empatat abans del descans mitjançant Pau Quemada, el seu gran especialista en el penal córner. A la represa, els locals han tancat els ratllats i han disposat de 5 penals per fer el 2-1. Però la defensa de la Gara, el seu porter Quico Cortés i el pal ho han evitat. En el darrer quart, i en una acció molt protestada pel Terrassa, l'àrbitre ha assenyalat un estroc que Eduard Bosch ha convertit en l'1-2. Aquest gol ha fet molt de mal al conjunt de les Pedritxes, que n'ha encaixat 2 més en els darrers minuts a través de Quemada i de Lluís Mercader. Evidentemente han sido las jugadas decisivas, una pena el penalti de Jaume al poste, luego Quico ha sacado una muy bien, luego otra, el defensa también la ha sacado bajo palo, una dudosa, bueno, que puede ser penalti o penalti stroke, pero bueno, a ver, son lances del juego y bueno, aunque tires la rueda de penalti, si no te entra, pues bueno, luego te puede pasar lo que ha pasado. Ells han tingut oportunitats, 3-4 penals per posar-se per davant, no ha sigut així i jo sabia que l'últim quart reaccionaríem, que també a nivell físic, doncs també jo crec que pel fet de tenir més la bola, doncs ells estarien més cansats i crec que ha sigut així. Hem pogut fer el 2-1 d'estroc i a partir d'aquí ells han intentat arribar, però ja no se'ls veia amb tanta força com per poder arribar. La Gara li treu el segon lloc a l'Atlètic, que no ha passat de l'empat a 1 amb el Júnior a Can Sales. Marc Sallés, de penal, ha pensat els de Tani Martín, però en el segon temps els santcugatencs han tornat l'equilibri amb una diana de l'agrenc, Javi García. Pues que hemos perdido puntos y ellos han llevado un punto que no sé si era merecido. La verdad que han trabajado muy bien, pero por las veces que han llegado a portería y por los esfuerzos que han hecho de llegar a nuestro área, pues creo que han tenido demasiado premio, ¿no? Agar i Atlètic sumen 23 punts a 5 del líder, el Polo, mentre que el Terrassa segueix ocupant la penúltima posició. I en categoria femenina no va haver color entre el Júnior i l'Atlètic. Les de Sant Cugat no van tenir compassió de les agarenques, a les que van superar clarament amb un contundent 7-0. Altres marcadors de la jornada van ser la derrota de la Gara davant del Polo 1-4 i també la derrota del Club Deportiu Terrassa davant el SPB Complutense per 1-0. Fins a 7 vegades s'ha repetit aquesta imatge en el Lluís Serraïm aquest diumenge en el partit entre l'Atlètic Terrassa i el Júnior. Les santcugatenques han signat una golejada d'infart per entrar per la porta gran a la segona volta del curs. Intenses en la pressió, elèctriques en el contraatac, encertades en la combinació i sòlides en defensa, han acorralat a la seva àrea un Atlètic que perseguia ombres. L'autoritat de les blau i negres s'ha traduït en gols i han marxat al descans amb un contundent avantatge de 4-0. Gols obra de Carlota Patxament al primer quart per partida doble i Mariona Iserraima i Andrea Puig en el segon. En el tercer període del partit, les santcugatenques han seguit dominant i Anna Gil ha fet el cinquè en una bona jugada individual.
El contraatac ha estat el segell blau i negre en el tram final de partit. Serraïma i Petxa m'han fet dues dianes més per sentenciar la golejada. La setmana que ve, les santcugatenques visiten un dels camps més complicats de la categoria, la Reial Societat. Canviem de disciplina esportiva. En waterpolo masculí es reprenia de nou la competició a la Divisió d'Honor i victòria del Club Natació Terrassa davant del Catalunya. Va ser un triomf molt treballat i, sobretot, molt ajustat pel marcador, 10-11. Després de 4 partits sense guanyar, comptant també el de Copa del Rei, el Club Natació Terrassa s'ha retrobat amb la victòria aquest cap de setmana. La víctima ha estat un combatiu Club Natació Catalunya que ha lluitat fins al final, deixant un ajustat 10-11 al marcador. El primer període ha servit per mesurar les forces dels dos equips, acabant amb 2-3. En el segon quart, sí que els de Didac Covacho han pogut fer una mica de coixí i escapar-se al descans amb 3 gols d'avantatge, 4-7, aprofitant molt bé les accions amb superioritat. Al tercer quart, el Terrassa ha aconseguit la màxima diferència al marcador, 5-9, però Gasulla ha pogut retallar distàncies per als locals abans d'afrontar els últims 8 minuts. Els terrassencs s'han dedicat a gestionar la renda de 3 gols, encara que el Catalunya s'ha arribat a col·locar a una diana, 9-10 a falta de 3 minuts. L'11è gol del Club Natació Terrassa, firmat per Oriol Rodríguez, sí que deixava pràcticament sentenciat el partit. El 10-11 del Club Natació Catalunya, a 10 segons del final, només ha pogut maquillar el marcador. El Terrassa es consolida en el tercer lloc. El seu perseguidor, el Mataró, ha perdut contra el Sabadell, que això sí, segueix segon a 7 punts dels agarencs. I en waterpolo femení, també victòria. El Club Natació Terrassa guanyava per primera vegada la seva història a la piscina de Can Rosés, a Rubí. El tercer quart va ser clau des del punt de vista psicològic perquè el Natació remuntava el Rubí, marxant a l'últim període amb el 4-5 a l'electrònic. Al final, 6-10. El Club Natació Terrassa li té presa la mida al Club Natació Rubí. Després d'eliminar-lo a quarts a la Copa de la Reina la setmana passada, ara els tocava a Madrid Sant Lliga i a la piscina de Can Rosés. El resultat no ha estat molt diferent. Les noies de Xavi Pérez han estat superiors i s'han endut el maig per 6-10. La primera meitat, però, ha estat anivellada i s'han vist pocs gols. Les defenses s'han imposat sobre els atacs. Les terrassenques han tingut la iniciativa al marcador, però cada gol era respost pel Rubí, que ha arribat al final del segon quart manant amb un 3-2. El tercer quart ha estat clau també des del punt de vista psicològic, perquè el Terrassa ha remuntat marxant a l'últim període, amb el 4-5 a l'electrònic. El Rubí, que jugava amb dues baixes importants, acabaria acusant el desgast físic i les de Xavi Pérez han acabat el partit gestionant avantatges de 2-3 gols fins al 6-10 definitiu. Raquel Roldán i Noelia Mora han estat les màximes anotadores del partit amb un hat-trick cadascuna. Una victòria, per cert, històrica per al Terrassa. Sí, la veritat és que sí, que és la primera vegada que guanyem a Divisió Honor. Ja portem competint uns anys i sempre hem perdut. I per fi arriba aquesta primera victòria i sobretot ja no només de cara a la història que haguem pogut guanyar aquí, sinó més de com estem nosaltres, que venim del partit de Copa, que estàvem molt bé, que avui sabíem que seria un partit difícil. El Rubí planteja sempre partits molt complicats i avui al final del partit l'hem pogut trencar i hem pogut marxar i estar tranquils, i una alegria per nosaltres. El Club Natació Terrassa es consolida la 6a posició en un frec a frec amb el Madrid Moscardó, en la lluita pel 5è lloc. La setmana que ve, les terrassenques visitaran el Parque de Bomberos de Saragossa. Cavalls i carruatges han estat els veritables protagonistes aquest diumenge pels carrers de Terrassa. Ha estat en els Tres Tombs. Més de 200 cavalls, amb els seus genets i una cinquantena de carruatges, han participat en la festa d'aquest any. L'entitat Amics de Sant Antoni Abat de Terrassa ha organitzat un any més la desfilada. Els cavalls i els carruatges han tornat a sortir als carrers de Terrassa per celebrar els Tres Tombs. A mig matí començaven a desfilar a l'Avinguda de Can Boada en direcció a la Rambla. Venim de Vilanova i la Geltrú. De Rubí. De Sant Llorenç de Savall. Del centre hípic La Granja, d'aquí al costat del Real Club de Golf al Prat. Cada setmana fem una sortida fins al maig o així. I portem un enganxe de cinc ponis. Com es cuida un cavall o un poni? Donar-los el menjar de la setmana. Cada día, lo que toca y todo. Todo, no, hasta abril, cada año. Además, cada año y no a este pueblo, a todos los pueblos. Lo que más me gusta de tenerlo es montarme en ellos. Luego echar de comer y limpiar las cuadras ya no me gusta tanto, pero
hay que hacerlo. Jo em dedico, fa tota la vida que em dedico, des que tenia 2 anys, monto a cavall, visc amb cavalls, treballo amb cavalls, és la meva vida, és la meva passió, és tot. Ai, mete, mete, ai, saca, saca. Els tres toms homenatgen el patró dels animals, Sant Antoni Abat, però també els propis animals. La tradició marcava que es fessin 3 voltes al voltant de l'església amb els animals de càrrega. La primera volta buscava una bona collita. La segona, que cavalls i altres bèsties no es posessin malalts. I la tercera, que tothom pogués tenir una bona salut. Els tres toms, aviam, és història, és tradició, és un viatge al passat, és mantenir com es movia abans, que no hi havia motor. Avui estem aquí gràcies al cavall i tot l'entorn de la gent que hi ha aquí, vull dir, si hi ha una cosa que fa és estimar el cavall, que és l'animal que li agrada més. Hi ha molts cavalls que estan més ben cuidats que moltes persones. És trist, però és que a vegades és així. Per dir-te que s'estima molt el cavall. Moltíssimes persones i també algun observador privilegiat han acompanyat el seguit de carros i cavalls al llarg de la Ronda Ponent, l'Avinguda Josep Tarradellas i la Rambla de Gara. En aquests tres toms del 2017 hi participen més de 200 cavalls amb els seus genets i una 50ena de carruatges, carruatges com aquest en el que estem, que ve de Castellbell i el Vilar. La festa dels tres toms ha estat organitzada com cada any pels amics de Sant Antoni Abat. Bon viatge al del nostre company. La Fundació Prodis ha portat al Teatre Principal la versió del Rei Lleó amb la interpretació dels usuaris de teràpia ocupacional. L'acte ha comptat també amb un concert a càrrec de la Coral de Prodis que ha interpretat 5 cançons del seu repertori amb l'acompanyament al teclat de Joan Ferrer. El Teatre Principal ha acollit aquest divendres l'estrena de l'obra adaptada del Rei Lleó. La producció teatral ha anat a càrrec dels serveis de teràpia ocupacional de la Fundació Privada Prodis. L'han representada 25 actors i actrius dels centres de la Fundació Terrassenca, entre usuaris i professionals, en una versió pròpia i molt personal. Aquesta iniciativa dels serveis de teràpia ocupacional de Prodis, tant per a persones amb discapacitat intel·lectual com per a aquelles amb paràlisi cerebral, respon a un treball que vol aconseguir la màxima integració social dels seus usuaris. Ho fa promovent tasques i activitats destinades a afavorir la seva autonomia i desenvolupar el seu potencial, alhora que els permet descobrir noves experiències, tot plegat tenint en compte les necessitats individuals de cada persona. Amb la representació del Rei Lleó, Prodis ha volgut afegir-se a la campanya de la plataforma Casa Nostra, Casa Vostra per l'acollida de refugiats. I és que l'obra, entre d'altres coses, narra la història d'un cadell obligat a emigrar del seu regne després de la mort del seu pare per una lluita fratricida de poder. En aquest sentit, han volgut recordar tots aquells infants i famílies que es veuen obligats a marxar de casa seva perquè les seves vides corren perill a causa de guerres injustes i cruels. L'acte ha comptat també amb un concert a càrrec de la Coral de Prodis, que ha interpretat 5 cançons del seu repertori amb l'acompanyament al teclat de Joan Ferrer. Doncs bé, amb el Rei Lleó interpretat per la Fundació Prodis, tanquem l'informatiu al dia. Gràcies per la seva atenció. Tornem demà. Que vagi bé. Bona tarda.